Tres victòries i una derrota és el bagatge balear a l'inici de la segona fase de segona B. L'equip que ha començat pitjor és el que encara aspira a pujar a segona divisió. La UD Eivissa ha caigut al camp de l'Andorra per 1-0. Javi Pérez, al minut 9, ha tingut una bona ocasió amb un xut llunyà, però han estat els locals els més encertats. Al minut 27, combinació per la banda dreta, passada de la mort de Pau Martínez i gol de Carlos Martínez. Tot i la derrota, els blau-cel continuen al capdavant del seu grup per jugar al playoff de set.